dunlai, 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 dunlai. Travessant la comarca per sobre els cinglets, descobreixo vistes quasi aèries cenitals. Els pobles es veuen minúsculs i poc es distingueix el tràfic habitual. Des de dalt, amb els peus a terra somio, pot que m'agradaria volar dels cingles saltar fins al Matagalls i d'allà arribar fins al Tavertet, observar les guilleries des de ben amunt, el pantà de Sau i Susqueda, i al final del viatge tornar, sempre tornar al niu, al lloc des d'on tranquil·lament veig la canalla jugar, els vells petant la xerrada i els camps de blat madurar. Em sento poeta i continuo caminant fins que arribo al Clascar. Dunlai, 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 dunlai.